to live my life without you near me. The days would all be empty, empty. The nights would seem so long. Ara estem aquí a la zona franca. En si el que volem gravar és la part del delta del Llobregat. Però per què estem aquí a la zona franca? Abans el riu Llobregat, és que m'està tocant tota la zona, n'ha posat allà. Abans passava justament per on estic jo. Això és un pont i el riu passava d'aquesta banda cap allà. Per què el van variar? Doncs, a part de que és una zona industrial i mou molts diners, sobre els anys 90, quasi 2000, van fer el Parc Natural del Delta del Llobregat, que està a l'altra banda, i aleshores van desviar el riu per poder deixar a banda la zona industrial i poder fer el Parc Natural a l'altra. I que aleshores totes les aus i mamífers que estiguin resguardades en el parc poguessin estar tranquil·les. Per això ara comencem aquí. I bueno, la vegetació ja es veurà que més o menys és la mateixa, l'únic que al no passar el riu, doncs aquí ha crescut cosa fina. Si enfoques cap allà, aquí es veuen que hi ha un parell de tubs que deuen canalitzar aigua darrer i han començat a créixer una de canyes impressionants. Doncs, ja que no passa l'aigua, doncs ha començat a créixer la vegetació que deu gust. Ara anem cap a l'altra banda i a veure què veiem. Aquí ja hem arribat a la part on actualment passa el riu Llobregat. Ja vaig una mica carregat, és incòmode, però bueno, és igual. Aquí, com es veu, ja passa el riu Llobregat. Ara ja estem al terme municipal del Prat de Llobregat. Entesos, quan estàvem allà, que estàvem al mig, que potser el càmera que és l'Ivan estava a Barcelona i jo estava al Prat, o sigui, estàvem a la meitat. Aquí ja es començaran a poder veure aus autòctones o també forànies de per aquí, i ara com que és la tardor, doncs venen moltes aus migratòries que se'n van cap al sud per quan arribi el fred de debò. Bé, ara ja estem aquí a les portes del Parc Natural del Delta del Llobregat. Està tot així emmurallat amb fusta, doncs més que res perquè no poden passar ni els cotxes i després a la nit, doncs, ara entrarem, demanarem aviam plànols i tal, i començarem a veure tota la fauna i flora que ens podem trobar al costat del riu o en llacs naturals. Acabem d'anar al punt d'informació i ja ens han avisat des del primer moment que hi ha plaga de mosquits, o sigui que acabarem guapos, i ja només entrar ja ni en la tira. Hem agafat un plànol, aquella zona d'allà és la que dona els estanys i el riu, i després, si ens don temps, cap a l'altra banda hi ha les cases dels, el que se li diu en castellà carabinieros, que és com la policia antiga, i és que feien vigilància per la playa, per la platja. Doncs res, a veure què hi ha i com sortim de linxats de mosquits. No hi ha tants mosquits, sobretot els primers arbres que ens comencem a trobar són els xopos o xops en català. Aquests ja segur que els heu vist a més d'un lloc, es planten molt en jardineria,
i aquí estan plantats, la majoria està tot plantat nou de quan es va fer el parc, perquè aguanten molt la humitat. I com que hi ha tant estanys com el riu al costat, doncs tenen aigua per un tub. Després també ens podem trobar la ginesta, que ja vaig comentar que ara no té flor, mira, enfoca. Aquí encara es veuen les fulles. Ara d'aquí un mes li cauran i ja només es veurà la tija, entesos? I després el que es veurà molt són herbes que són de la mateixa família que el blat, el plan espigues. Totes aquestes herbes, siguin petites o més altes, van molt bé perquè es refugien tot tipus d'ocells i d'animalons petits i fa una mica de niu natural. Aquí, una de la fauna que ens trobem són ovelles i cavalls i potser, bueno, us preguntareu que què pinten aquí en el delta. Doncs són una fauna que va molt bé doncs, perquè ells mateixos fan com de desbrossadores, però naturals. És a dir, van menjant herba, la van remenant en la terra de tant en tant. Per tant, van deixant tota la gespa i la mala herba a cert límit d'altura. I també doncs, totes les fems serveixen com abonament. Entesos? Els mosquits aquí no paren, o sigui que... Vaja tela, i portem 5 minuts de camí. Aquí la majoria, bueno, una de les plantes que ens trobarem també bastant sovint. S'assembla bastant a la canya de riu, però així, això és un jonc o una canya de riu, però no és com les canyes convencionals que abans hem vist per on passava el Llobregat a l'inici, sinó que aquestes són més petites i la fulla també és més petita. Aquí el plomall és igual que els altres, però també és més petit. Cada llavor és això. I cada llavoreta d'aquestes que cau al terra és una canyeta més que surt. Per tant, per això n'hi ha la tira aquí. I la canya normal està aquí. La diferència, bueno, ja ho veieu. Fulla i fulla. I el plomall que està dalt de tot és bastant més gran. A les parts més humides, a part de canyes, també ens trobarem l'esbarzer. I aquí, en un racó, ens trobem també una figuera. Entesos? Quan ens trobem figueres o esbarzers, significa que hi ha algun canal subterrani d'aigua o algun llac a prop. Entesos? Bueno, seguim.